Hola, bona tarda, amics i amigues, companys i companyes, veïns i veïnes de Sant Cugat. Quin plaer, la Maria, sempre de sentir-la. A mi sempre m'emociona, és que ja estaria, no? Ho ha dit tot o què? És que... I moltes gràcies, Maria, també per acompanyar-nos en aquest acte. M'ha fet pensar, amb aquell anunci que l'altre dia em vaig indignar tant, és que dedicarem 5 milions d'euros, 5 milions, no?, a expropiar pisos de grans tenidors. Nosaltres a Sant Cugat hem dedicat més de 5 milions d'euros només amb el tanteig i retracte a intentar incorporar pisos al parc públic d'habitatge. Imagineu la irrisòria xifra del que estem parlant quan estem parlant del país, no? I has parlat de les treballadores del SAT que es deslloman per cuidar, no? Perquè són l'autèntica cristal·lització de qui fa les cures. Doncs nosaltres justament hem tingut un contenciós, hem tingut un pols amb la patronal de les cures, efectivament fins ara l'havia portat el senyor, fins fa quants anys el senyor Florentino, i la patronal de les cures, Florentino i companyia, deu ser un club doncs, molt amistós de senyors, que van decidir que les nostres clàusules en les quals nosaltres proposàvem millores salarials i que estàvem disposades a pagar-les des de l'Ajuntament, doncs no podien ser, perquè aquestes dones que es deslloman cuidant la nostra gent gran no tenen dret a percebre més salari. Que si de cas, que juguin i que segueixin jugant-se la vida amb lesions perpètues i de per vida per cuidar la nostra gent i ells vagin tenint els marges d'enriquiment que segueixen tenint. Aquest és el tipus de coses que podem fer des de l'Ajuntament. M'ha anat molt bé totes aquestes coses que has explicat perquè a vegades ens costa la CUP fer-nos entendre, explicar què hem pogut fer. Anem a aprofitar-ho. Ho estem intentant fer en aquesta campanya. Ara fa 4 anys, ara fa 8 anys, i deixeu-me que tingui un record molt especial, fa 4 anys i fa 8 anys, érem aquí mateix, amb l'estimat i l'enyorat Arcadi Oliveres i amb el David Fernández, que ens va acompanyar en una ocasió, i amb l'Òlia Reguant, que ens va acompanyar en una altra ocasió. I deixeu-me doncs, que tingui un record per l'Arcadi, perquè precisament l'Arcadi Oliveres tenia una clarividència molt bona, molt estratègica en explicar per quin tipus de criminals amb guants blancs estem governats, per quin tipus de sistema és el sistema capitalista, quin tipus de salvatjades i assassinat massiu fa el capitalisme i com d'important és lluitar-ho des de totes les trinxeres. Era molt conscient l'Arcadi Oliveres que el municipalisme, l'Arcadi, que el municipalisme era una trinxera absolutament existencial, bàsica. I va tenir la generositat doncs, d'acompanyar-nos en diverses ocasions i de ser doncs, una mica, doncs sí, el mentor d'aquesta candidatura. Així, doncs, des d'aquí, doncs, una abraçada allà on sigui, que segur que també està fent feina. És cert, fa 4 anys vam ser aquí, estàvem parlant d'aquella triple emergència que ens plantejàvem com a candidatura, que ens plantejàvem com a moviment, parlàvem de que teníem a la nostra ciutat una triple emergència que ens feia estar molt preocupades pel rumb de la nostra ciutat, una emergència estrictament social, pràcticament social, que era de la que parlava la Maria, que és aquesta crisi habitacional que viu d'una forma molt nítida a la nostra ciutat i que fa que moltíssimes persones hagin de marxar, que faci que haguem d'enyorar moltíssima gent, que faci que facin les maletes cada setmana moltíssimes persones perquè no poden tenir un projecte de vida sostenible a la ciutat que els ha vist créixer, que els ha vist néixer i que ells han maldat per construir. Perquè teníem una crisi molt important, una crisi ètica, perquè en aquesta ciutat s'havia estat extraient recursos públics d'una forma sistemàtica, organitzada i mafiosa, segons sentència judicial, a través de les fundacions de Convergència i Unió per extreure recursos públics que van anar a les seves arques, que a la vegada inflaven tot el seu potencial per seguir-se presentant a les eleccions, seguir tenint opinadors, campanyes i a favor. Per tant, una crisi social, una crisi ètica i una crisi política. Pues teníem, doncs teníem 32 anys de govern monocolor que havien teixit una xarxa clientelar molt opaca i en la qual costava molt que qualsevol dissidència política, social, qualsevol projecte hi tingués cabuda. Teníem una ciutat més gris, més monocolor i sobretot molt, molt menys plural. Aquella lectura d'aquesta crisi, d'aquella emergència i el resultat electoral que vam tenir, ens van fer prendre una decisió no exempta ni de matisos ni de controvèrsies. Una de les disjuntives principals que vam haver d'afrontar amb nosaltres com a, evidentment, protagonistes va ser nosaltres o ells. I vam decidir enfangar-nos, vam decidir arremangar-nos i vam decidir entrar a incidir, a governar i estar allà on fos possible per millorar la vida material dels nostres veïns i veïnes. I evidentment, en aquests 4 anys han passat moltíssimes coses. Coses que ens han fet aprendre, coses en les quals hem errat, ens hem equivocat en coses, evidentment, són persones i tothom s'equivoca, coses que hem hagut de virar i sobretot coses que no esperàvem, no?
Nosaltres preníem possessió un juliol i al març es tancava absolutament el país i havíem de començar a gestionar doncs, morts de forma massiva a les 13 residències de persones grans que hi ha en aquesta ciutat i coses tan increïbles com bé, doncs, neteja, serveis sanitaris o fins i tot doncs, cambres frigorífiques al costat del tanatori. La pandèmia va ser un estrall, va ser un cop sobre la taula en les nostres expectatives polítiques i vam haver de replantejar moltíssimes coses. I vam haver de posar tots els nostres esforços, tota la nostra voluntat i tot el nostre horitzó polític a la feina, al servei, sense matisos, absolutament unívoc a les persones de la nostra ciutat. Evidentment, aquesta pandèmia, la pandèmia no és un element, diguéssim, aïllat, no? Sinó que ha comportat una crisi social i segurament a dies d'ara molts de vosaltres en parlem sovint, no? I tenim entre nosaltres doncs, que tenim una certa crisi de salut emocional i mental que afecta els nostres joves, afecta la nostra gent gran. Tenim la societat ressentida de tot el que ha cristal·litzat doncs, la pandèmia i tot el que ha cristal·litzat el xoc i la crisi social posterior, no? I és cert, doncs han passat moltíssimes coses en aquests anys, no? I hem tingut tots aquests aprenentatges i hem pogut fer moltíssimes coses. Però sí que és cert que hi ha una cosa que es manté i és aquesta disjuntiva que parlava abans, que segueix sent vigent i està viva, està més viva que mai. Aquest ells i aquest nosaltres. Perquè ells, qui van estar, no sé si ho recordareu, no? Estic fent una mica d'arqueologia, però ara m'hi poso amb el futur, eh? Perquè ells, qui van estar traient espuma per la boca durant setmanes, els principals mitjans nacionals, criticant-nos, buscant-nos les fissures, intentant ridiculitzar-nos, intentant caricaturitzar-nos, intentant parlar de Sant Cugat com una absoluta absurditat, aquells qui pensaven que tenien al Sant Cugat una cantera de recursos inesgotable, aquells que pensaven que Sant Cugat era el pati de casa seva, aquells que tenien aquell pensament tan ferrosolià de ens han entrat a casa, aquelles, i alguns molt independentistes ells, van fer, aquests van ser els qui més es van espantar del qui més por tenien és que la CUP entrés a l'Ajuntament. Això és el que generava més temor i indiferència. I aquesta por, aquest terror a que propostes populars, no?, farcides de gent corrent que les vol executar, que entrin doncs, a l'Ajuntament i que s'executin i que tinguin poder de decisió, és la por del poder a deixar de tenir poder, a deixar de tenir-ne. El poder té molts avantatges. Té moltes legions d'agraïts, té molta gent doncs, que li deu favors, té molts recursos i molts mitjans per sortir precisament als mitjans, però té un desavantatge principal i és enorme. No té capacitat argumental, no pot rebatre ideològicament ni té coordenades ètiques. Per això ha de marejar la perdiu, ha de parlar de gestió, ha de parlar d'eficiència, ha de parlar de posar l'Ajuntament, que l'Ajuntament treballi com una empresa privada, ha de parlar de carisma, no? Totes aquestes qüestions que són completament alienes al que hauria de ser un programa, o haurien de ser alienes al que hauria de ser un programa electoral. Han de parlar que si una torre d'habitatge protegit doncs fa ombra, que si... Han de parlar de coses, diguéssim, etèries, que a nosaltres ni ens interessen ni entrem. L'altra estratègia és intentar caricaturitzar idees que si mira què diu la CUP d'una mona, que si no sereu tan purs doncs que si porteu un iPhone, que si resulta doncs, que vaya samarreta que no sé què, que si sou unes feministes perquè són unes no sé quantos. I aquesta és constant, no? Aquesta la sentiu, no? Aquesta és aquesta segona estratègia i estem acostumades. Les feministes ja fa anys que rebem mofa i això no ha impedit que avancéssim i que sumessin militants durant tots aquests anys i durant aquestes dècades i especialment últimament ni un centímetre. Els independentistes, a més, hem sigut vilipendiats, hem sigut perseguits, hem sigut multats, hem sigut reprimits i hem sigut empresonats. I malgrat això vam fer el major embat que s'ha fet en aquest estat democràtic de les darreres dècades, ha sigut fet per el poble català, malgrat tota la mofa, tota la befa i totes les ganes de caricaturitzar. I els moviments d'esquerres arreu del món, no us explico res nou, que quan han pogut governar, que quan han tingut poder, doncs també se'ls ha difamat, no? Se'ls ha caricaturitzat, se'ls ha bloquejat, no se'ls ha permès comerciar, se'ls han fet cops d'estat, o fins si no, si fa falta, doncs, se'ls ha assassinat. No? I nosaltres humilment, sense cap voluntat d'equiparar-nos, però sí que ens fem nostre aquests aprenentatges. Ens els fem nostres per poder entendre i poder traslladar que
altre cop, i des d'aquí, nosaltres ens sumem a aquesta por. I els diem, sempre, doncs, educadament, però ferma, que no ho han aconseguit ni ho aconseguiran. No ens acovardeixen. I sabeu per què no ens acovardeixen? Doncs perquè nosaltres sí que tenim arguments, sí que tenim arguments, i sabem contestar la primera estratègia, la del fum, la de la foto i la paraula buida, que amaguen un projecte de ciutat només per a uns quants, a costa de molts altres. Aquests 4 anys hem protagonitzat en la primera persona del plural deixar-se la pell. Cada acció presa, cada decisió, cada negativa, cada insistència, ha passat per aquesta balança. A qui beneficia la decisió que prenguem? A quanta gent beneficia? A qui perjudica? I obvi, doncs ens hem equivocat i se'ns han escapat algunes qüestions. Se'ns han escapat per la dreta i algunes se'ns han escapat per la pròpia logística, és evident. I d'altres, doncs també entomem doncs, que potser no les hem sabut explicar doncs, prou bé. Segurament no hem sigut prou insistents. Però és més que indicatiu que tant l'oposició com ara també en campanya hagin emmudit amb la feina de la CUP. Potser perquè se saben que no és un terreny còmode. I deixeu-me doncs que us digui, en veu alta i confronti, aquests dos models pels quals nosaltres sí que tenim arguments. Perquè el nostre model diu, volem, enfront d'una corrupció sistemàtica i sostinguda que ha patit el nostre Ajuntament, volem i fem, i hem fet, una bústia ètica perquè tothom, i de forma anònima, pugui denunciar aquells que estan fent un ús i una extracció il·lícita de recursos de tots. Perquè el seu model diu, aneu a les cues de la fam, a Sant Cugat no hi ha pobres, o aneu a Cerdanyola-Barrubí. I nosaltres diem, maldem, i hem fet, ajuts per la garantia alimentària. Des dels àpats a domicili fins a l'augment de les targetes és Moneder, dignificant sempre a aquelles persones que en un moment concret ho necessitaven. Perquè davant d'aquell, aneu a Cerdanyola o aneu a Rubí, nosaltres hem dit, tenim competències en habitatge, no tenim totes les que volem i no tenim l'Agència Catalana d'Habitatge ajudant-nos en absolut, però estem obcecades i estem obstinades en fer tot el que puguem perquè la gent no hagi de deixar el seu habitatge. I hem fet un punt de mediació per obligar a seure els propietaris, a mediar amb els llogaters, a buscar solucions reals, als problemes reals, que és haver de deixar el teu pis. I hem fet projectes particulars i innovadors socialment, com són els habitatges compartits amb les persones, amb les dones grans de més de 60 anys, amb atur de llarga durada, que és un perfil que ningú sostenia, amb les famílies monomarentals, que ningú sostenia, amb les persones sense papers, que ningú sostenia. I nosaltres hem estat aquí. Hem mirat també les persones sense llar, perquè també recordo una vegada un dia algú, un expert en polítiques socials va dir, és que és un goig sentir regidors de polítiques socials entusiasmats perquè és que les polítiques socials no donen vots. És que a nosaltres ens són igual els vots. A veure, enteneu-me, no ens són igual els vots. Però el que ens interessa és que tingui una eficiència, que tingui un ressò que estem dient. Ningú es fixa en les persones sense llar. Anem a veure què passa amb aquesta gent. Anem a fer un programa específic, perquè són persones que no poden sortir del circuit si no hi ha programes específics en què els donin primer la llar i a partir d'aquí construir tota la dignitat necessària per poder aconseguir autonomia i començar a viure d'una forma absolutament autònoma. Perquè quan la gent deia, ai, és que no volem... Perquè quan l'altre model, aquell model, ens deia és que voleu fer guetos a la protecció oficial, nosaltres els dèiem, doncs no, augmentem i hem augmentat el 25% de reserva del fons social per a totes aquelles famílies, per a totes aquelles persones que perdien l'habitatge, que puguin tenir un habitatge, que tinguin una alternativa habitacional. Quan tothom no, es gira la vista a la realitat de les persones que no tenen drets ni polítics ni ciutadans a la nostra societat, nosaltres hem fet un reglament específic incloent a les persones en situació irregular administrativa per incloure-les a que tinguin capacitat d'optar a pisos de protecció oficial, sent un dels primers reglaments que admet les persones en situació irregular administrativa de Catalunya. L'altre model, simplement, senzillament, ni els mirava. Perquè quan hi havia una borsa d'ajudes absolutament opaca, nosaltres hem dit, no, s'ha de reglamentar, la gent ha d'entendre què ve a buscar, la gent ha d'entendre quin tipus d'ajuda pot necessitar. I per això hem fet els ajuts a l'escolaritat, els ajuts al menjador, per això hem fet les campanyes, campanyes massives d'informació a través de missatge per intentar socialitzar i generar equitat en l'accés a les ajudes. Totes aquestes qüestions podríem estar
dies i dies i dies i dies repassant-les, perquè n'hi ha moltíssimes, n'hi ha moltíssimes. Hi ha el reglament d'ajuts, hi ha la guia de gent gran, hi ha el Consell de la Gent Gran, hi ha la construcció i planificació d'habitatge, més del que s'ha fet mai, hi ha la creació de l'empresa pública, hi ha les millors condicions per a les treballadores del CIAT, hi ha la cooperativa de cures, hi ha mirar els problemes complexos de cara i dir anem a buscar-li solucions. I la gent ens dirà, oi, és que això no és la transformació social que vosaltres voleu. No, però és que estem en el camí. Estem al camí. Algú més pot dir que està en aquest camí? Perquè nosaltres hi hem deixat les banyes per seguir en aquest camí. La CUP... Sí, deixeu-me respirar. Gràcies. La CUP no som millors que ningú. No som millors que ningú. L'essencialisme no forma part de la nostra proposta política. No som millors, ni som ni més guapos, ni més intel·ligents. Ni... Som gent normal. És que som la gent normal, la gent de la nostra ciutat. No som especialment millors que ningú, però tenim les idees molt clares. Sabem què representem i sabem que som més. Perquè els qui estan patint per si el seu pare o la seva mare tindrà plaça al centre de dia i no saben com cuidar-lo mentre treballen, som més. Les persones que volem uns accessos a les escoles que siguin normals i fàcils i no haguem de patir per la vida dels nostres infants, som més. Els que volem pediatres en els nostres centres públics, som més. Els qui tenim por i no sabem com fer-ho perquè la salut pública no ens dona solució a problemes emocionals i veiem els nostres joves que estan patint i no ens donen hores especialistes fins aquí no sé quan, som més. La gent que tenim problemes seriosos per pagar el lloguer, per tenir un projecte de vida, som més. La gent que no sabem si tindrem la loteria que ens toqui una escola bressol pública i per tant no sabem si podrem tenir fills o si serà sostenible, som més. Les persones que no sabem si amb una sola pensió podrem viure a Sant Cugat, som més. Les persones que necessitem i que volem que els nostres fills no se'ls incrustin partícules de metalls pesants als pulmons perquè els cotxes els estan contaminant, som més. És que la gent compartim tota aquesta sèrie de sentit comú. Som moltíssimes més. Som moltes més les persones que diem que és indecent que hi hagin desnonaments a la nostra ciutat cada setmana. És indecent. Doncs som moltes més dels que ens volen fer creure. Què es pensen? Que hi ha munions de persones en contra de l'ocupació. Hi ha munions de persones que estan dient que això és un escàndol, que hi hagi gent que es quedi sense casa perquè hi hagi rendistes i hi hagi grans tenidors que s'estiguin enriquint a mans plenes. Som molts més els que se'ns remou l'estómac. Som molts més i hem de ser més. Hem de ser més per lluitar a la ciutat. I m'aturo en aquesta excepció de lluitar a la ciutat, perquè per nosaltres, ho deia la Maria, per nosaltres lluitar té un component alegre, té un component de vivacitat, té un component de com lluites la vida, com aixecar-te cada dia, vinga, aquí vindrà, i vinga, què anem a construir? Una cosa que sigui millor, que sigui amb alegria, que sigui amb entusiasme, que sigui per totes, que sigui per totes, perquè el nostre projecte sempre ha tingut una vocació de majoria. El nostre projecte sempre ha tingut una vocació de governança. Nosaltres no vam néixer per ser la crossa de ningú, vam néixer com un mirall invers, i això sempre ho deia en David, vam néixer com un mirall invers de tota aquella casta política que ja no ens representava i nosaltres vam posar les primeres pedres per dir quin tipus de política municipal, nacional i quin tipus de política popular volíem construir. Hem de lluitar com es lluita la vida. Hem de ser molts perquè aquest 28 de maig passarà una cosa que no passa tan sovint, que és que cada un dels nostres vots, el teu també, per desgràcia, cadascun dels nostres vots comptarà exactament igual que els dels grans tenidors, que el dels rendistes, que la patronal que ens van demandar, que el dels jutges. Valdran exactament igual. I nosaltres, aquesta és la notícia, som més. Per tant, el 28 de maig crido a que ens mobilitzem, que ens organitzem i que el 28 de maig omplim aquestes urnes per desbordar Sant Cugat i transformar la nostra ciutat en una ciutat plena de futur, d'alegria, de pluralitat, de justícia social, fer una ciutat de les que nosaltres ens sentim orgulloses i que imaginem cada dia. Perquè qui no vol tenir l'Alba Jué de tinenta d'alcaldia de Cultura? Qui no vol tenir el Francesc, no el veig, tinent d'alcaldia de Medi Ambient? M'ho estic inventant, eh? Qui no vol que l'Oriol sigui el nostre tinent d'alcaldia de Participació i Economia? Qui? Jo vull que l'Ari sigui la nostra tinent d'alcaldia de Drets Socials. Jo vull que el Marco sigui el nostre alcalde. Visca-te a la terra, visca Sant Cugat i visca la Unitat Popular.